l'equip de govern de l'Ajuntament proposa la continuïtat d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges durant els propers quatre anys. Després de sis anys al càrrec, Marquès va acabar el seu mandat al gener de 2015 i actualment està en funcions. D'altra banda, el govern municipal vol col·locar a la plaça Vella una distinció en forma de placa o un monument pel 4 de 10 de Minyons. En parlem de seguida d'aquests temes abans altres titulars al sumari es presenta la xarxa d'Economia Social i Solidària Terrassa. La XES aglutina 150 empreses, cooperatives, organitzacions i col·lectius d'Economia Social i Solidària de diversos sectors de tot Catalunya. El sopar solidari d'un colliga ha recaptat 17.200 euros. Els diners serviran per finançar una part de les tasques i activitats que la Fundació d'Ajuda Oncològica realitza durant tot l'any. Tres jugadors del Terrassa, Güell, Adri i Javi, estan convocats amb la selecció catalana amateur UEFA. El combinat disputarà un partit d'entrenament contra l'Hospitalet aquest dimecres. El Cinema Catalunya ha acollit la projecció del film La bicicleta verde sobre les nenes i les violències masclistes. Forma part del Cinefòrum Les Dones, organitzat pel Servei de Polítiques de Gènere. Com deien, l'equip de govern proposa la continuïtat d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges. Així ho ha decidit la Junta de Portaveus prèvia al ple municipal d'aquest dijous. Un altre dels temes proposats pel govern és col·locar una distinció pel 4 de 10 amb folre i manilles de Minyons a la plaça Vella. L'equip de govern proposa la continuïtat d'Isabel Marquès com a síndica municipal de Greuges durant els propers quatre anys. Així ho ha comunicat el portaveu socialista Alfredo Vega a la resta de grups en la Junta de Portaveus d'aquest dilluns. Després de sis anys al càrrec, Marquès va acabar el seu mandat al gener de 2015 i actualment està en funcions. Amb tot, el passat mes de juliol, ella va manifestar que seria convenient un relleu. Un altre dels temes proposats pel govern en aquesta reunió és col·locar una distinció en forma de placa o monument pel 4 de 10 de Minyons el passat diumenge a la plaça Vella. D'aquesta manera es vol deixar constància de la fita històrica aconseguida per la colla en la celebració de la seva diada. Com és habitual, la Junta de Portaveus ha estat al marc per presentar els temes que es tractaran en el ple de dijous, una sessió que començarà amb un minut de silenci pels atemptats de París i que recuperarà la lectura del comunicat contra la violència de gènere mentre no s'elabori el protocol. De l'ordre del dia destaca una transferència de crèdit d'un milió i mig d'euros per pagar, principalment, el 25% de la paga extra dels treballadors municipals pendent del Nadal de 2012. Els diners també es destinaran a Ecoequip, Serveis Socials i Cultura. En l'àmbit econòmic, un altre punt a aprovar ha de servir per dedicar 3 milions i mig d'euros de romanent de 2014 per amortitzar el deute de l'Ajuntament. Al ple de dijous hi haurà dues intervencions de participació ciutadana. D'una banda, la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa reivindicarà la construcció dels instituts pendents a Can Roca i les Aimerigues. De l'altra, la Casa Argentina Martín Fierro exposarà la problemàtica de l'habitatge. I pel que fa a les propostes de resolució, els diferents grups n'han presentat 21. El volum és tal que el govern preveu una situació de col·lapse al ple. Per aquest motiu, ha demanat als portaveus que en retirin una part per responsabilitat i per desbloquejar la sessió. Si no és així, l'alcalde podria fer ús de l'article 63 del Reglament Orgànic Municipal que li permet finalitzar el ple a les 12 de la nit i posposar el debat pendent a la següent sessió ordinària. No deixem el ple d'aquest dijous perquè Terrassa en Comú proposarà la creació d'una renda social municipal, una iniciativa que l'Ajuntament de la Corunya està a punt d'implementar. Caldria definir quantes persones se'n beneficiarien i quina quantitat percebrien. Terrassa en Comú proposarà al ple municipal d'aquest dijous la creació d'una renda social municipal. Aquest tipus d'ajuda ja s'està estudiant d'implementar en alguns municipis com Barcelona i en d'altres com la Corunya ja està a punt de ser operativa. Es tracta d'una ajuda social més continuada que les d'emergència més puntuals. Terrassa en Comú proposa un calendari i a partir de gener començar a treballar en l'elaboració d'aquesta renda amb una comissió tècnica primer i la implicació de diversos agents de la ciutat després. L'objectiu seria aprovar-la al setembre del 2016. Caldria definir quantes persones se'n beneficiarien, quina quantitat percebrien i quins requisits farien falta per accedir-hi. El referent amb el que s'ha fixat Terrassa en Comú és el de la Corunya, una ciutat no gaire més gran que Terrassa. Allà es calcula destinar 3 milions d'euros a entre 500 i 1.000 unitats de convivència. Per altra banda, també això seria complementari amb les persones que actualment estan cobrant la renda mínima d'inserció, el que seria el famós PIRMI, el que passa que també ens consta que de, amb totes la, la, les polítiques de retallades de, de, de convergència de la Generalitat, pues la, la, la possibilitat de que la gent accedeixi a la renda mínima d'inserció en els últims anys s'ha vist difícils d'accedir. La en Comú presentarà quatre propostes de resolució més. Una d'elles té a veure amb inserir noves maneres de fer en el nou reglament de participació ciutadana. Que l'aportació que pugui fer la ciutadania tingui una traducció amb un caràcter quantitatiu, però sobretot qualitatiu, no? i per tant siguem capaços de traduir aquestes aportacions a criteris de programació i d'actuació el més concrets possibles. D'altra banda, Terrassa en Comú vol, juntament amb Esquerra i la CUP, que el ple faci un front comú per demanar la informació necessària a minar per al procés del canvi de concessió del servei i que es garanteixi una consulta ciutadana. També proposa canvis en el funcionament del servei de neteja. I amb Esquerra Republicana proposaran que el ple reconegui la sobirania del poble català. Una vintena d'entitats s'han unit en el que s'ha batejat com la Xarxa d'Economia Social i Solidària de Terrassa, la XES. Es tracta d'una entitat que aplega 150 empreses cooperatives, organitzacions i col·lectius d'economia social i solidària de diversos sectors de tot Catalunya. Es presenta a l'Ateneu de el node local de la xarxa d'economia solidària, la XES, una entitat que aglutina 150 empreses, cooperatives, organitzacions i col·lectius d'economia social i solidària de diversos sectors de tot Catalunya. La XES va néixer fa més de 10 anys i articula un moviment que defensa que l'economia ha d'estar al servei de les persones i de la comunitat. A Terrassa s'han aixoplugat a la xarxa una vintena d'entitats, algunes de més conegudes com Alternativa 3, Som Energia, Pam a Pam o la banca ètica Fiare, que s'alternen amb d'altres col·lectius dedicats al món del tèxtil, a l'ensenyament o a l'assessorament tecnològic, o la mateixa Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa, que dona suport a la resta d'entitats. La idea de tenir aquesta, eh, aquesta representació permanent aquí, per entendre'ns què és, és a dir, d'una banda, que les, les entitats puguin cooperar entre elles i d'aquesta intercooperació això estableixi un major impacte de cara a la ciutat, o sigui, que la gent sàpiga que aquí, doncs, és un espai on es promou aquest tipus de d'organitzacions, aquest tipus d'economia. Eh? Aquí posarem una cara i, a més, volem que aquesta cara representi d'alguna manera totes aquestes entitats. O sigui que aquí puguem informar doncs, de tota l'activitat que fan les, les entitats de cara a la ciutat. O sigui que sigui un espai on es, eh, es dissemini i es, i es divulgui l'activitat que fan totes les entitats que estan adherides i, en general, l'economia social i solidària. La xarxa d'Economia Solidària és un conjunt de persones, empreses i entitats que fan del treball cooperatiu la llavor per a una nova economia més democràtica, justa i sostenible. El nucli local de la XES és a l'Ateneu, on hi haurà un punt d'informació i assessorament sobre les entitats associades, de les seves activitats i la forma de participar-hi. El Consell Comarcal ha lliurat avui els premis als quatre guanyadors del concurs d'idees innovadores per a reptes socials. Dels quatre guardonats, dos són de Terrassa, Meritxell Almirall i Jordi Pieig. En aquesta segona edició del certamen hi han participat prop de 40 persones, el doble que l'any passat. El Consell Comarcal ha lliurat aquest dimarts els premis als quatre guanyadors del concurs d'idees innovadores per a reptes socials. Són els quatre seleccionats dels deu finalistes que fa unes setmanes van presentar els seus projectes a la jornada d'innovació social a Cerdanyola. Dels quatre guanyadors, dos són de Terrassa. Meritxell Almirall, amb el projecte d'un portal de descomptes a productes i serveis per a persones en situació de dependència, i Jordi Pietx amb un programa per a posar en contacte joves pagesos amb pagesos que busquen un relleu generacional. Homeyhelp.com és una pàgina web on la gent hi podrà trobar descomptes i ofertes, a productes de suport i serveis per a la dependència. Una cadira de rodes amb descompte, un servei d'ajuda d'administració amb descompte, i d'aquesta manera puc ajudar una mica les famílies que tenen una persona amb dependència a càrrec. Relleu Pagès vol posar en contacte pagesos grans que es jubilen i pagesos joves, per aprofitar tot el valor afegit de la relació entre aquests dos col·lectius. Eh, és molt necessari que les explotacions agràries puguin continuar com a explotacions locals, amb, local, amb economia propera a les ciutats i els pobles del Vallès, i Rebelló vol aconseguir això, connectar joves pagesos amb, gran... amb pagesos grans. Aquesta és la segona edició del concurs i s'hi van presentar 39 participants al doble que l'any passat. Nosaltres el que premiem, un, és l'idea, eh, l'idea d'aquesta emprenedora de, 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 de voler doncs, posar en marxa una, una idea, eh, per tant, doncs, l'esperit emprenedor, i en segon terme, a doncs, l'àmbit social, eh, com, com a través de, de l'innovació, fem i ajudem doncs, en àmbit social a les persones i a les necessitats que avui en dia doncs, molta gent doncs, té. Cadascun dels quatre guanyadors ha rebut un premi en metàl·lic de 1.500 euros gràcies a l'aportació de l'obra social La Caixa. També rebran el suport del Consell Comarcal pel desenvolupament de les idees, la consolidació del projecte i la generació d'activitat econòmica. Pedalada familiar i reivindicativa aquest diumenge per reclamar l'adequació de la carretera de Mata de Pere i la de Castellà a l'ús urbà de la bicicleta. Bici Terrassa Club ha organitzat la sortida d'unes dues hores de durada amb un trajecte recomanat a partir dels 8 anys. La pedalada ha sortit de la plaça de la bicicleta de Terrassa i ha discorregut per les zones on es reclama que la Diputació de Barcelona atui a banda de l'associació Visitar Rasa Club, Viter, la pedalada popular també ha estat organitzada amb el suport del Club Agara i la Unió Excursionista de Mata de Pere. Els convocants de la pedalada consideren que en el cas concret de la carretera de Castellà s'hauria d'adequar perquè el carril bus sigui autoritzat també a les bicicletes i que hi hagi un carril limitat a 30 km per hora perquè la circulació es produeixi de forma segura. D'un temps en sa, les autoritats sanitàries adverteixen de la pèrdua d'efectivitat que pot suposar l'ús d'antibiòtics en la medicina. Els especialistes avisen que el seu abús pot comportar una major resistència microbiana. Davant de tot plegat, Mutua Terrassa ha reflexionat com guanyar aquesta lluita a través d'un nou programa, el PROA. Entre un 30 i un 50% dels tractaments amb antibiòtics que es fan als hospitals són inadequats. Aquesta xifra convida a la reflexió i l'anàlisi que l'Hospital Universitari Mutua Terrassa ha fet entre els seus professionals en una jornada informativa. Utilitzar correctament els antibiòtics és un dels reptes que la Unió Europea ha d'afrontar en el futur més immediat. La proliferació de fàrmacs i la seva administració continuada també ha fet que la resistència dels microbis hagi augmentat. És una cursa continuada. Una carrera que podem, en algun moment, algú pensava que es podia guanyar, però la realitat és tossuda i ha dit que segurament aquesta carrera no es pot guanyar, la innovació terapèutica no pot guanyar a la resistència microbiana. I sembla que durant aquests últims anys hi ha hagut un període de reflexió amb el qual eh, la comunitat científica ha intentat eh, ralentitzar una mica aquesta carrera i tornar a reflexionar sobre cap a on anem i què és el que s'està fent o què és el que podem fer. Per aturar aquesta cursa entre antibiòtics i la resistència microbiana, molts centres de salut, com és el cas de Motua, ja han engecat un programa anomenat PROA i que consisteix en optimitzar l'ús d'antimicrobians. Això té diversos beneficis, com allargar la vida dels antibiòtics i reduir els efectes secundaris. El programa PROA assenyala com un problema la seguretat que donen els antibiòtics que fa que de vegades s'acabin duent a terme tractaments redundants. El sopar solidari d'un colliga ha recollit aquest any més de 17.200 euros, 5.500 corresponen a donatius de fila zero. La 23a edició d'aquest acte es va celebrar el passat divendres i va ser, de nou, un èxit de convocatòria. Va comptar amb l'assistència de 516 persones. Els diners aconseguits serviran per finançar una part de les tasques i activitats que la Fundació d'ajuda oncològica que realitza durant tot l'any. El sopar solidari d'un colliga és un dels més multitudinaris d'aquest tipus que s'organitzen a la ciutat i és la segona acció més important de la Fundació després de la col·lecta contra el càncer que es fa al maig. Què <t 'ha> Repassem l'actualitat esportiva i avui comencem parlant de futbol de la selecció catalana amateur. Bona nit, Joan. Bona nit, Laura. Si hem de parlar d'aquesta selecció catalana amateur que ja està preparant aquesta primera fase de la Copa de les Regions UEFA i sempre acaba vent-hi algun jugador del Terrassa i després de l'última de victòria al camp del Júpiter n'hi ha fins a tres jugadors. Bona nit. L'actuació de Carles Güell davant el Júpiter amb dos gols que, com dèiem, va ser claus en la victòria del Terrassa no ha passat desapercebuda per a Toni Almendro, seleccionador català amateur. El migcampista és un dels tres jugadors del Terrassa convocats per la propera concentració del combinat català de cara a seguir preparant la primera fase, com dèiem, del campionat de la Copa de les Regions UEFA. Els altres dos seleccionats del Terrassa són el també migcampista Adri Jimeno i el defensa Javi González. La selecció catalana amateur es concentrarà aquest dimecres al Car de Sant Cugat, on disputarà un partit amistós amb l'Hospitalet, equip de la divisió, de la Segona Divisió B, a partir de les 6 de la tarda. Serà l'últim partit d'entrenament abans que Almendros doni la llista definitiva dels jugadors que viatjaran a Múrcia la primera setmana de desembre. En aquesta primera fase de la Copa de les Regions UEFA, Catalunya s'enfrontarà a Castell Alemanxa i Múrcia. El campió de grup es classificarà directament per la fase final, que es jugarà a finals de març de l'any vinent. Deixem fins a la primera catalana de futbol, derrota del Terrassa 1906, la tercera de la temporada, al camp del Viladecans. Els de José Luis Duque no van mereixer perdre per 1 a 0 en un partit, on les lesions i un penal inexistent van acabar sent determinants. El Terrassa 1906 va sumar diumenge la tercera derrota a la Lliga en caure per la mínima 1-0 al camp del Viladecans. Els de José Luis Duque no van fer un bon partit, però tampoc van venir a perdre. Les lesions i un penal injust van acabar condemnant els agarencs. El partit ja va començar amb polèmica, perquè l'àrbitre no va autoritzar cap de les dues equipacions del Terrassa 1906 per possible coincidència amb l'equip del Baix Llobregat. Els de Duque, doncs, van haver de jugar amb la segona samarreta de l'equip local. Durant la primera meitat pràcticament no es va generar perill i les úniques ocasions a totes dues porteries van ser a pilota aturada, arribant-se al descans amb empat a zero. En el segon temps, Néstor va substituir Claudi, lesionat, però no va ser l'únic en les files agarenques, ja que també van haver de sortir del terreny de joc Corbi i Serra per problemes musculars. A partir de llavors, el Viladecans va començar a dominar territorialment i Ivan primer i Fran, amb un cop de cap que van a fora, van poder avançar el seu equip. L'únic gol va arribar en el minut 77, en una acció en la qual l'àrbitre va assenyalar un penal inexistent de Lolo per una entrada a un jugador del Viladecans. Borja va transformar la pena màxima. Mi equipo ha estado bien hasta las lesiones. Creo que era un partido de 0-0 porque ningún equipo hemos creado situaciones para llevarnos el partido. Yo creo que lo más justo hubiera sido un empate y ellos pues bueno, se han encontrado con demasiadas infortunas lesiones nuestras. El árbitro un penalti que, bueno, que solo ha visto él porque ni siquiera se cae el jugador y bueno, y al final, pues bueno, cuando ya te pones 1-0 vienen otra serie de lesiones que nos han hecho imposible el poder reaccionar. La derrota fa baixar el Terrassa fins a la sisena posició. Tot i això, té 21 punts, un menys que el líder, l'Igualada, i és que la competència al grup segon de la primera catalana és màxima i només 5 punts separen al primer del 13 classificat. Dissabte, els agarencs reben el Vistalegre. I a la segona catalana, el balanç dels equips agarencs és d'una victòria, un empat i una derrota. El Camparellada, que jugava a casa, va treure un valuós punt contra el líder, el Vic en Riu primer amb qui va empatar un. Els altres dos equips locals, Sant Lorenzo i Sant Cristóbal, s'enfrontaven en el segon derbi de la temporada, aquest cop al municipal de Sant Llorenç. Els parroquials es van avançar als 5 minuts amb un gol de Cabrera i van jugar amb superioritat des del minut 39 per l'expulsió directa d'Uri. Però l'equip d'Antonio Jesús un Roda Betis es va saber sobreposar les adversitats i liderar per Carlos Rosa va capgirar el marcador a la segona meitat. El davanter va empatar els dos minuts de la represa. Cabrera, en aquesta jugada que veuran, van tenir a les seves botes l'opció de posar de nou el Sant Cristóbal per davant, però el seu xut es va estavellar al travesser. En el minut 58, una falta magistral de Carlos Rosa va situar el 2 a 1. Els de Quique Castro ho van intentar fins al final, però no van estar encertats de cara a porteria. Al final del partit, valoracions ben contraposades per a un i altre tècnic. La verdad que muy contento porque estos tres puntos eran vitales y yo creo que la actitud de la segunda parte era lo que necesitaba el equipo. Nos faltaba la chispa de tener la intensidad que ha tenido el equipo la segunda parte y lo que está claro que un equipo sin intensidad no, no es nada y nosotros la primera parte no, no, hemos, no hemos merecido nada y la segunda parte el equipo ha sabido racionar dando intensidad al partido. No, no, lo no entiendo. La primera parte, pues bueno, hemos estado bastante correctos, nos hemos encontrado ese contraataque que nos hemos puesto por delante y luego, pues bueno, eh, el aire era difícil jugar y bueno, hemos aguantado bien sin pasar ningún apuro. Y bueno, el partido se nos había puesto muy de cara, uno más, el aire a favor y por delante del marcador, pero bueno, pues, la actitud ha sido mala, sin tensión ninguna, nos han ganado todas las segundas jugadas, especialmente con dos delanteros para cuatro defensas, no ganaban cada acción y bueno, sí, es muy difícil. Jornada per oblidar del bàsquet agarenc en categoria masculina derrotes pel Club Natació Terrassa, el Sant Pere i l'Esfèric. Els de Jordi Sociats, que ja encadenen sis de consecutives, no van tenir opcions contra el Bisbal Bàsquet. Sant Pere i Esfèric van perdre en els seus desplaçaments a Vilanova i Sabadell, respectivament. Jornada negativa per als equips terrassencs de bàsquet. A la Copa Catalunya va perdre el Club Natació Terrassa i també els dos representants de la primera catalana, el Sant Pere i l'Esfèric. El conjunt que dirigeix Jordi Sociats va caure diumenge a casa davant el Bisbal Bàsquet en un dels pitjors partits dels agarencs d'aquesta temporada. El resultat final, 52 a 81, ho diu tot. Els visitants van dur el ritme del partit des de l'inici, molt ràpids en les seves transicions ofensives i ordenats en defensa, incomodant així l'atac del natació. Al descans, els gironins ja dominaven per 16 punts de diferència, 31 a 47. Res va canviar la represa per a un natació totalment desconegut i que ja suma 6 derrotes consecutives, una dinàmica que l'ha col·locat en penúltima posició. Tampoc milloren les coses per al club bàsquet Sant Pere Solmania, que continua ocupant llocs de descens directe a segona catalana. L'equip de Xavi Camacho va sortir derrotat de la pista del Samà Vilanova per 55 a 42. En un partit amb una molt baixa anotació, els terrassencs van donar una bona imatge contra un rival que ocupa la part alta de la classificació. Al descans només perdien de dos punts, 23 a 21, però a la represa el Sant Pere va quedar bloquejat en atac i va deixar escapar la victòria. L'altre representant de primera, l'Esfèric, va perdre la pista del Club Natació Sabadell per 81 a 61. I en categoria femenina, ple també de derrotes pels equips locals. A la primera catalana, el club Natació Terrassa va caure a la pista del Sagrada Família de Barcelona per 77 a 51. A la Copa Catalunya, derbi comarcal entre Joventut Esportiva Terrassa i Cerdanyola, que es va acabar emportant aquest últim per 59 66. Les de Jordi i Just Tribó van anar de més a menys durant el partit. Després d'un bon inici anotador, les visitants van acabar ajustant millor la seva defensa, frenant així l'atac local. El descans al desavantatge per les Agarenques era de 10 punts, 25 a 35. El Sardanyola va mantenir les diferències a la represa, tot i els intents de la JET per remuntar en els dos últims quarts. El conjunt de Justribor ocupa la cinquena posició, el grup segon de Copa, amb un balanç de 5 victòries i 5 derrotes abans de visitar dissabte el Club Esportiu i Joventut L'Hospitalet. Demà moltes més coses, Laura. Sobretot estarem atents a... Informarem del partit que d'aquí uns minuts juga el club Natació Terrassa i l'Atlètic en Barceloneta, partit de l'onzena jornada de Lliga de la Divisió d'Honor Masconia de la Ter i parlarem, entre d'altres coses, d'alterofília. Molt bé. Eh? Una et disciplina... Et que no en parlem gaire. A veure què ens expliques. Dimecres eh, saps que fem un ampli repàs de, de tots els esports eh, d'aquesta casa i sobretot poliesportivament sempre en donem un trastet de diferents esports. N'hi ha molts a la ciutat. Gràcies, Joan. Venga, en fins demà. Adeu, fins demà. El Cinema Catalunya del carrer de Sant Pere ha acollit aquest dilluns la projecció del film La Bicicleta Verde, dirigida per Ai Haifa Al-Mansur. Es tracta d'una producció de l'Aràbia Saudita 2012 que en forma de drama aborda el tema de les nenes i les violències masclistes. Forma part del Cinefòrum Les Dones, organitzat pel Servei de Polítiques de Gènere. El Cinefòrum Les Dones s'endinsa en l'univers cinematogràfic per trobar pel·lícules de temàtica molt diversa, però totes amb un objectiu comú, la promoció de la igualtat de gènere. La regidora de Polítiques de Gènere, Lluïsa Melgares, ha estat l'encarregada de fer la presentació de la sessió d'aquest Cinefòrum. I continuen les visites que algunes de les escoles de Terrassa fan a les instal·lacions de Canal Terrassa i la Ràdio Municipal. Aquest dimarts els ha tocat el torn als alumnes de de primària de l'Escola Salvador Vinyals, els quals han pogut viure i conèixer de primera mà les nostres instal·lacions i com es fa un programa de ràdio i de televisió. Amb imatges d'aquesta visita escolar ens acomiadem. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i a través de les xarxes socials. Gràcies per la vostra atenció i fins demà. Que vagi molt bé. Bona nit.